Hola, en aquest vídeo us ensenyarem com podeu accedir a Scopus des de casa sense tindre que fer cap tipus de configuració. El primer pas que fem és cercar el recurs. Com el tenim, li donem accés a l'enllaç per accedir al recurs. Aquí veiem que en principi, a diferència de quan estem a la universitat, no anem a l'eina de cerca, sinó que ens quedem en aquesta pantalla. Però si cliquem en aquest botó i aquí introduïm el nostre correu de la Universitat de Lleida, jo en faré servir un de genèric, em permet accedir via el meu compte de la Universitat de Lleida. Clico aquí i automàticament puc entrar al meu compte de la Universitat de Lleida que faig servir per accedir al campus virtual. Aquí em pregunta si em vull registrar o no, li puc dir que no cal, i automàticament ja puc utilitzar la base de dades exactament igual que si estigués dins de la Universitat de Lleida. Gràcies per la vostra atenció.